Hola Trini y Piquer y hola Juanma García. Bon dia. Bon dia, bon Piquer. Bé, iniciem amb vosaltres esta experiència de Ciutat Vella pren la paraula i volem bàsicament donar a conèixer l'activitat de les nostres associacions, d'aquelles persones que dia a dia esteu millorant la societat, reivindicant, aportant i moltes vegades de la protesta a la proposta, no? Que és algo dia. I per la qual cosa, primer, qui sou? Quin és el nom i quines persones constituï l'Associació de Veïns del Barri del Carme? Del Barri del Carme l'associació és molt particular perquè quan agarrarem l'associació nosaltres teníem un objectiu que era que el sòl públic que n'hi havia en el centre històric se convirtiera en vivienda. I així ese va ser el compromís pel que agarrarem l'associació. Després fem l'atenció, el que la gent ens demana. En aquests moments el que més preocupa en el centre històric és la societat que n'hi ha. No se pot caminar per els carrers. I això, està molt brut la ciutat, a pesar no, ha sigut una vergonya. El diumenge jo vaig anar a la plaça de l'Ajuntament, que tinc costum d'eixir a la plaça de l'Ajuntament. Per el 9 d'octubre. I no se podia passar per el carrer de la Cistella, no sé si sols saber, no se podia passar per el centre històric, però és que qualsevol dia tu vas per la lonxa, jo vaig a prendre cafè tots els matins a octubre, tinc que ser costum, és la meva casa per anar a prendre cafè, i bueno, això no té nom el que està passant. Si apleguem on està el CAI, barri del Carme, carrer Baixa, ahir és on van els emigrants a replegar els papers, la documentació. Sabeu quan pixen? Darrere del refugi que n'hi ha, està podrint-se el refugi. Ahir n'hi ha, estan els falleros, però els falleros els dona el mateix. Ho sentís per ells, però n'hi ha que dir la veritat. Perquè no viuen el millor en el barri. Efectivament, com no viuen, que viuen fora, per el mateix li dona el que està passant. L'únic que estic fent des de l'associació és cridar als departaments de neteja de tots els dies i avisar que tenen que netejar, però és una vergonya. Han demanat formar en les comissions necessàries per a demanar que l'impost turístic se pagara, perquè estem acostumbrats en que anem a viatjar, que quan eixim de l'hotel ens passen la tarifa i la paguem, perquè comprenem que n'hi ha que tindre més gent contratar per netejar la ciutat i ens digueren que no, que això no podia ser. Clar, però no pot ser per una cosa. Així com nosaltres demanem que siguin hotels perquè creen més llocs de treball i en millores condicions, està l'apartament turístic. Com això no el controlen, doncs diuen per no controlar-lo, doncs no posem la taxa turística i quedem bé en tot el món. Però el fons on se tapen és perquè són apartament turístic. Claro. I de l'hostaleria, de l'hotel o de l'edifici residencial recibirien molt poquet, apartaments que tenen que tindre els controlats també. Això és el que passa. On tapen ells quan te diuen que no. I això és el que tenim que posar en... Clar. I què altres reivindicacions teniu com a associació de veïns? I què és el que històricament, perquè és una de les associacions més antigues que tenim en la ciutat, sí. Miguel Viergo, recordem, que va ser molts anys president. Molts anys. Heu treballat per el tema de la muralla àrab. Efectivament. Ara la tenim para. Com que para? Què passa això? Sí. És un patrimoni tan important? Sí, senyor. Està una altra vegada para. Així n'aportem tota la vida, antes se caurà. Ara han posat unes lones. No, on les han ficat? On les han ficat? Ha sigut jo perdón que interrompa així a la senyora Trini, companyera. Havíem estat en Pepe, que és el professor del barri, tal. Allà ha vingut una lucha molt constant d'acabar-ho, de no acabar-ho, les empreses de fora, no sé què. En total, ho han deixat tot a meitat. Entonces, no han tapat unes lones com degut per a protegir el que és l'antigüetat de 1100 i de l'època. Però sabeu per què està parat? Doncs han parat perquè... No li paguen o què? Doncs alguna cosa ha hagut ahir entre una cosa, perquè les últimes ajudes que hagueren siguin 2 milions i pico entre l'Ajuntament i la Diputació, que està a la plaça dels Àngels, el cartel a un picat, i a una ha sigut. Això ha sigut una barbaritat de comprensió entre la Generalitat, entre la Diputació
entre l'empresa. I després hi ha unes denúncies dins dels tècnics i no sé què contra la Generalitat i la Diputació. Que això és un poquet vergonyós dins dels anys que estem peleant, vora 20 o 30 o 40 anys, perquè això se fera. I això ha sigut una vergonya. I entonces, això ha sigut, ja tinc acabar-ho en l'any 23 que estem, en juliol, les portes total, i donar-li una alegria i una imatge a la història històrica del barri i el que és protegit per llei i per normes. I això ha sigut una barbaritat. I això vol dir que ahí n'hi ha una situació molt delicada que la tenen que resoldre els polítics i el que no són els polítics. Entonces, els veïnats i tota la gent està un poquet enfadada o cabrejada per el que estan fent ja molts anys a tota la ciutadania. I la imatge als comerç i turisme, a totes les persones que ven de fora, en tenguts i tal, diguent, home, però això què pot ser? Això què pot ser? I a mi m'han preguntat molta gent. Pues mire, jo no sé com dir-li les coses per no enfadar-los. I dic, bueno, pues mire, esto que ha hagut ha sigut un problemilla i no sé què, no sé quantos. Claro, no, però ahí inclús has nomenat a Josep, que a més és degà de la Facultat de Geografia i Història, veí del barri, sí. I bueno, pues unes torres àrabs que tot el món al·lucina de veure-les i que no estigui acabat això, perquè vamos, jo recordo quan vosaltres netejàveu com a associació no, el jardí. Jo mateixa netejava, que ho sap Trini, jo he viscut allí i visc i vaig tots els dies, Trini també, que jo vaig més, i veig tot el que n'hi ha, la basura, els contenedors, lo que els orins, les empreses este públiques, bueno, tot. És una vergonya. Una vergonya lo que n'hi ha. I la associació, a banda d'este tema, perquè el temps se mos menja i a més tenim que fer la peça de vídeo perquè se vos veja després, on esteu? On està l'associació? En el portal de Valldigna, número 5, però entres al portal de Valldigna i el primer que veus són els basurers. No està, ningú té que mirar, té que tropeçar en el portal i està molt alt. El passem per baix, però no sabem que el passem, perquè està sense una llum, que lo normal és que ens queden junts de baix per a dalt, de manera que quan caminarem en poca llum, en poc de gasto, se veda tota la estructura que té, el que representa, i no se fa. El que ha passat, que se l'ha oblidat a dir-ho, és que han pujat els materials a conseqüència de la guerra i s'ha parat l'obra per això. I n'hi ha un conflicte i això n'hi ha que solucionar-lo, si no tot se'n vindrà baix. I han quedat que s'ajuntarem tots per reclamar això. Clar, perquè és que a més el que esteu dient és molt preocupant, perquè això està al descobert moltes de les troballes. Tot al descobert. Les troballes arqueològiques, al descobert. I l'edifici que n'hi ha, que ixe xicotet que n'hi havia, se'n recordeu, ixe altet que n'hi havia... Això ja ha quedat perquè, per desgràcia, ha faltat ja l'home i la dona, pues, ha solucionat el problema que tenia. Total, que ha passat ja mans de l'Ajuntament i ja poden donar-li eixida i arreglar-lo d'una vegada. Però el que està passant en el centre històric, que pareix mentides polítiques que tenim en general, és que Ciutat Vella té molts pocs habitants que vivim en Ciutat Vella, però és que caminen per Ciutat Vella es dupliquen per 20. I quan fan els contractes acaben en seguida. No, així els habitants són tants, doncs ja està, ja han fet la contrata. Clar, després els contractes venen que no n'hi ha personal per atendre el que n'hi ha. Mira, darrere del Movin, si antes t'ha dit lo del CAI, que és una vergonya, a tot això hem anat a parlar amb la directora i tot, detrás del mòbil està passant el mateix. Els bancs que n'hi ha per la nit són dormitori per la gent. És una desgràcia. Han demanat 24.000 vegades un centre perquè pugui estar la gent des de la llibertat i la disciplina. Poner a anar a dormir, encara que sigui el gos, llevar-se, tindre allí la roba per poder-se canviar la gent. Han demanat el quartel de l'Alameda perquè a mi que sigui un museu per tanques... Comprendreu que això no serveix només que per matar a la gent, no per una altra cosa, i la gent necessita solució. Clar, quan la policia li dius algo, te diu, no, és que poden dormir on siga, i tu li contestes, jo li contesto al policia. Sí, però mira, resulta que quan la gent s'alcem per el matí, necessitem anar al vàter, necessitem assear-se, si no ho fem ahir, ho fem en el carrer, és veritat. Cada un pot dormir on li dóna la gana, però les necessitats les té que fer en un lloc.
I aquesta solució els ajuntaments, les distintes corporacions no ho han tocat i per molt que han peleat en aquesta cosa no han sigut, no han entrat a lo que és la necessitat d'una barriada on té molta gent. Està clar, Trini, que, i Juanmi, que fa falta millorar molt el centre històric, que a més és, ara a més és la, el parc temàtic, però que sol està la llotja i no sé què, però quan arrasques un poc està aixina. Com se pot contactar amb vosaltres? Com se pot posar en contacte? Un telèfon, una adreça? L'associació està... està guardat tot el món. Només tenen que tocar. Sabem que n'hi ha una situació molt delicada. Però concretem, però Tavernes de Valldigna... El número 5, el número 5 toquen planta la porta, baixa, sí, en la planta baixa, posat molt bé, i no n'hi ha ningun tipus de problema. Tampoc necessita ningú carnet. És veritat que nosaltres funcionem molt com este local de pensament i cada un pot entrar, demanar, se juntem i a treballar per fer les coses. I si vol la gent fer-se sòcia o col·laborar amb vosaltres, què necessita o com, què pot fer? No, no me necessita. Nosaltres entrem en discussió. Molt bé. Lo que va fer, lo que volen fer. Molt bé. I entonces acceptem treballar en ells o no. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies a Trini i Juan Miguel. A vosaltres. Moltes gràcies per el treball que feu dia a dia i no només per vindre, sinó sobretot lo important és lo que esteu intentant dia a dia millorar el barri per a tots i per a totes, inclús per a la gent més necessitada o més feble, no? Moltes gràcies. Sí.